M'agrada escriure cartes. M'agrada escriure't a tu. No escriuré notes personals de classe. Ho diu, parlar amb tu per telèfon. No és com Per escriure. nosaltres és com un clàssic, és que és d'aquelles obres que la llegeixes la primera vegada i dius és que és boníssima. És que, per què no es fa més, no? I té una certa anomenada, tot i que no és tan antiga, perquè realment està super ben escrita. I llavors, tot i que sí que és veritat que són dos actors, dos personatges que estan llegint cartes tota l'estona, però hi ha tanta veritat en el que s'explica, i ja no només un personatge que llegeix cartes durant uns anys, no. Des que són uns nens petits que prou feina saben escriure, fins que tenen una edat ja considerable, que ja no són gens joves, i aquests personatges envelleixen, tenen la veritat a cadascuna de les edats. Socors! Que algú em tregui d'aquí! Parles de sexe amb el psiquiatre? Parlo de sexe tota l'estona. Clar, és tota una vida, ja hi veus reflectides les il·lusions, les esperances, els dubtes, les decepcions. Durant tota la funció, en aquesta funció hi ha Fan de música coixí. gairebé tota l'estona, no tota l'estona, però gairebé, com si fos un tercer intèrpret. Va tot per l'Ocamorra, tot segueix igual que en els vells temps, corre encara l'aigua de la font. I la música és que ho potencia tot. És molt bo perquè hi ha moments que la música va amb nosaltres, per dir, si estem molt contents, la música, el piano, i canvia algun moment que dius, què passa aquí? Potser és una escena molt intensa, i dius, ui, aquí hi ha presagia alguna cosa, perquè notes que la música no va paral·lela, sinó que... Un molt bon text, intemporal, on fa un recorregut per totes les emocions i sensacions que tenen dues vides, un home i una dona, des que són petits, que tenen 5 anys, que tot i coneixes, continuen mantenint una relació epistolar, perquè sé que et perds, a través de les cartes, que fa que segueixis amb ells tots els seus estats d'ànims i totes les seves experiències vitals, i que et fan viure amb ells d'aquesta experiència que tenen tots dos. Jo ho faré més resumit, perquè et sacseja. Es veu que no tots els socis del tercer no han vingut encara a veure cartes d'amor. No pot ser, què aneu a veure? No. I us deixen ser del Club 300 encara? Bueno, tenen una oportunitat. A més, Poden acostar-se a la encara, sala versus Glòries. Fins quin dia esteu encara? 11 de desembre. Fum. És màgic. Cartes d'amor. No us ho perdeu. Us enamoraran.